16 d'octubre, si va bé.
està. Elena, nosaltres hem d'anar rectes cap a davant, vale? I ho dic. I no ficades al bebé. A veure, escolta'm una cosa. Si no voleu anar a agafar, després el cap d'altre. Que tu vius aquí. Que no, que jo no vius aquí. Sí, que vius a Vinebre. Ai, de la residència. ¿Qué pasa, Lentiada? Estáis todas con gafas de sol. Yo no voy a ver una fresca modelo. No va a venir. Ara esta nit tots aniran a fer.